multiplicar, una nova frontera. Els tripulants de l'Agència Matemàtica Espacial t'acompanyaran en aquest viatge per explorar la taula del 2. Amb el Luigi. Buongiorno, sóc en Luigi i avui aprendrem la taula del 2. És molt fàcil, té truc. Sí, el truc és duplicar, és a dir, sumar alguna cosa dues vegades. La taula del 2 és com posar un mirall davant d'alguna cosa. Així la cosa es duplica. Per exemple, el Luigi té un nas, oi? Però si li acostem un mirall, ara veiem en total 2 nassos, el seu i el del mirall. 1 més 1 igual a 2. L'hem duplicat. També té 2 ulls, però amb els del mirall veiem en total 4 ulls. Els 2 seus i els 2 del mirall. 4. També té 10 dits a les mans i quan es mira al mirall en té 20 en total. Els seus 10 i els 10 del mirall. 20. Sabent això, ja podem construir la taula del 2. Acompanya'm. A la taula del 2 escrivim 2 per seguit d'algun nombre. 2 per 1, 2 per 2, 2 per 3... 2 per vol dir dues vegades. Per tant, si ens trobem 2 per 1, vol dir dues vegades 1. I si ens trobem 2 per 2, vol dir dues vegades 2. Ara ja podem deduir tota la taula del 2. Comencem per representar-la. 2 per 1 és... dues vegades... 1. Exacte, Luigi! I si tenim dues vegades 1, què tenim? 2. 1 més 1 igual a 2. Bravo! Una multiplicació és una suma on tots els sumants són iguals. Com que 1 i 1 són iguals, podem expressar-ho com a 2 per 1, que és igual a 2. A la taula del 2 sempre tindrem sumes de 2 nombres iguals. Perfecte! Si fem el mateix amb cada nombre, podrem construir tota la taula del 2. Andiamo! 2 per 2 són 2 vegades 2, és a dir, 2 més 2, que són 4. Això vol dir que si tinc 2 vegades 2 gorgonzoles, tinc 4 gorgonzoles? Sí, o 4 pizzas, o 4 tiramisús. Recordeu que els nombres representen quantitats. I 2 per 3? Doncs serien 2 vegades 3, és a dir, 3 més 3, que són 6. Nyam! Ara són 5. Buonissimo! 6, Luigi, 6. No fem bromes amb les taules. Com veieu, per construir la taula del 2 hem d'anar sumant 2 vegades cada nombre. És a dir, estem calculant el seu doble. Per tant, quan calculem el doble d'un nombre, multipliquem per 2 aquest nombre. En aquest cas, el doble de 3 és 6. Continuem. 2 per 4 és el mateix que 4 més 4. 2 per 5 és el mateix que 5 més 5. Ja hem construït la taula del 2 fins al 2 per 5. Si ens fixem només en els resultats, podem comprovar que segueix un patró. Els resultats de la taula del 2 sempre creixen de 2 en 2. 2, 4, 6, 8, 10... És a dir, sempre sumem 2 unitats al resultat anterior per obtenir-ne el següent. Llavors seguiria 12, 14, 16? Comprovem si tens raó. 2 per 6 realment són 12? 2 vegades 6 són 6 més 6, que són 12, sí. I 2 per 7? De nou ho escrivim com a 7 més 7, que són 14. I 2 per 8? Doncs seran 8 més 8, que són... 15 o 16. A veure, Luigi, aclareix-te. 15 o 16? Una pista. Pensa que com que anem de 2 en 2, sempre ha de ser un nombre parell. Ah, ovviamente. 16. 2 per 9? 18. Perquè 2 vegades 9 són 9 més 9, que són 18. I acabarem la nostra taula fent 2 per 10, que són 10 més 10, que són 20. El repàs. Repassem el que hem après. La taula del 2 és la taula de les dues vegades. Tenir dues vegades una quantitat és tenir-ne el doble. Multiplicar per 2 un nombre és el mateix que sumar-lo dues vegades. Els resultats de la taula del 2 sempre van de 2 en 2. Multiplicar per 2 sempre dona com a resultat un nombre parell. És a dir, ha d'acabar en 0, 2, 4, 6 o 8. No hi trobarem mai cap nombre senar. Els acabats en 1, 3, 5, 7 o 9. Ara ja estem preparats per aterrar al planeta de la taula del 2. Ui, tot això està molt quiet i silenciós. Durarà poc. Avanti la música. Ja sé que 2 per 1 són 2 i 2 per 2 són 4. 2 per 3 són 6. Pastís! I 2 per 4, 8. Jo en vull!
la taula del 2. La taula del 2. 2 per 6 són 12. Més? I 2 per 7, 14. 2 per 8 són 16. Prou! I 2 per 9, 18. Ja és 8. Tots plegats n'estem gaudint, que 2 per 10 són 20. Quin gust tan deliciós té aquesta taula del 2. La més dolça. La taula del 2. Aquesta taula del 2. La taula del 2. N'hi ha hagut per tots. L'hora del karaoke. Ara et toca a tu. Pots cantar tota la cançó o només el resultat de les multiplicacions. Som-hi! Ja sé que 2 per 1 són i 2 per 2 són 2 per 3 són Pastís. i 2 per 4 Jo en vull. de tant bous multipliqueu i 2 per 5 són i així vaig aprenent tota la taula del 2. La taula del 2. 2 per 6 són Més? i 2 per 7, 2 per 8 són Prou. i 2 per 9. Ja és 8. Tots plegats n'estem gaudint, que 2 per 10 són. Quin gust tan deliciós té aquesta taula del 2. La més dolça. La taula del 2. Aquesta taula del 2. La taula del 2. N'hi ha hagut per tots. Enhorabona! Ja has explorat el planeta de la taula del 2. Continua explorant les taules de multiplicar amb l'Agència Matemàtica Espacial. T'esperem al Supercampus!